Laura, què tal? Un aplaudiment per a la Laura. Hola, com esteu? Us en recordeu? A veure, 1, 2, 3 i... Hola. Responem. Hola. Tots junts. Molt bé. A veure si ens en sortim. Qui està preparat que aixequi la mà? Molt bé, veig molta gent preparada. Doncs, a veure com ho fem. 3, 4, 5... Uau, quines fluixes, més